Joan Mercader, alcaldable del Partit dels Socialistes, ens has portat a l'àrea Escultor Clarà. Sí, és un lloc, un espai que serà important, no? I per nosaltres és un projecte molt important, que en el seu moment ja des del govern vam confirmar l'anunci de que aquí es volia implantar un Decathlon, una gasolinera, espais d'alimentació, restauració, i també, sobretot, que a vegades ha quedat més en un segon terme, com és habitatges de protecció oficial, que aquí, malgrat, són tan necessaris, no? Llavors, és un projecte que estava encaminat i que amb la moció de censura encara podem veure que està com fa 2 anys i mig abans, no? I nosaltres el que volem ara és tornar-lo a agafar, tornar-lo a promocionar, perquè significa una obra i un projecte molt important que pot reactivar Malgrat i sobretot el que pot fer és crear, com estava previst, 200 llocs de treball. Jo t'he de dir que d'una banda estic contenta de ser aquí perquè el meu avi conreava un tros, però d'altra banda estic patint una mica perquè sé que hi ha algun tipus de rèptil per aquí corrent, perquè clar, això, com podem veure tots, és una mica selva, no? Sí, és el que té, no? Un espai que no està urbanitzat. Abans molts llocs a Malgrat es trobaven en aquest estat, no? I gràcies a molts governs també socialistes es van urbanitzar molts carrers i nosaltres creiem com no només aquest espai, no? Que pot ser una àrea comercial i que pot crear molts llocs de treball, sinó tanmateix també la zona industrial, no? La zona industrial, la segona fase, si tu hi vas, també es troba bastant en aquest estat, no? I creiem que també seria una cosa molt important això d'incentivar i promocionar la segona fase de la zona industrial, també per crear més llocs de treball. Joan, però pel Decathlon fem tard o no? Perquè, escolta, s'ha dit que si ara Blanes, que si ara Malgrat, que si ara la meitat aquí, la meitat allà... Clar, és que què ha passat? Nosaltres ho teníem molt clar que una empresa com Decathlon li havíem de posar les màximes facilitats possibles, perquè és una empresa que amb el nom ja reclama, és un pol d'atracció perquè vingui gent aquí Malgrat. Però què ha passat? Aquest tipus d'empresa, aquest tipus d'inversors, els que busquen és una estabilitat i que hi hagi una voluntat política que aposti realment perquè vinguin aquest tipus d'empreses. Què va passar? Que de cop i volta hi va haver la moció de censura, van entrar 4 partits polítics amb idees totalment diferents. Si recordem, van parar totes aquestes negociacions per fer aquest famós referèndum, perquè la CUP estava en contra, Esquerra estava en contra d'aquesta àrea comercial i, en canvi, Junts per Malgrat i Junts per Catalunya, o PDeCAT, o Convergència, ja no sé com es diuen, estaven a favor, no? Llavors, clar, hi havia aquesta divisió en el govern, clar, això ho veu tothom, i el que van fer, en comptes d'assumir la responsabilitat des del govern, van dir, traspassem la responsabilitat a la població i que decideixi la població aquest referèndum. Tot això, per al final, dir a la gent que sí i que seguíssim amb les negociacions, no? Tot això va paralitzar durant uns 6 mesos les negociacions. Aquesta paralització, més tots els tràmits que s'han hagut de fer, han portat ja que han passat 2 anys. Clar, quan ve una empresa d'aquestes característiques, el que vol anar és sobre segur i ràpid. I clar, quan veus els anuncis que l'Ajuntament de Blanes es canviarà urbanísticament perquè vingui el Decathlon, dius, ostres, a veure si amb aquesta paralització hem posat en perill que vingui una empresa d'aquestes característiques aquí Malgrat, que aniria molt i molt bé. Això vol dir que hem fet tard o no, però? És a dir, el Decathlon vindrà aquí o vindrà a Blanes? Clar, això no ho sé perquè nosaltres estem a l'oposició i els que han estat ara negociant ha sigut l'actual govern quadripartit, no? Però a veure, pels anuncis sembla que anem tard i que s'ha posat en perill. Per tant, si vostè governa un altre cop, no podrà fer venir el Decathlon aquí. Clar, el primer que faríem és sentar-nos amb els inversors, preguntar com està aquest tema, realment si aquesta empresa pot venir o no, i si ja s'ha perdut aquesta oportunitat,
que la veritat doncs, seria totalment lamentable i perjudicial doncs, pel municipi, intentaríem doncs, buscar unes empreses amb similars característiques per no perdre, diguem, aquesta oportunitat. Abans ha fet referència a la moció de censura. Precisament en el seu cartell de campanya veiem Joan Mercader sense censura. Sí, a veure, ha sigut una cosa que ha sigut marcada en aquest mandat, la moció de censura de la meva anterior sòcia de govern, la senyora Ponsa, per ella accedir a l'alcaldia. És algo que és innegable que va passar. Llavors, nosaltres doncs, el que venim a dir amb aquest eslògan és que la gent aposti doncs, per un govern socialista sense censura, que aposti doncs, per un govern que no hi hagi la possibilitat de que els 4 partits es tornin a unir perquè el govern socialista no pugui governar, és a dir, perquè no es tornin a fer una moció de censura. Per tant, per això cridem als malgratencs i malgratenques que confiïn en massa amb nosaltres perquè el quadripartit no sumi i no puguin tornar-nos a censurar. Joan, però en som conscients que el 26 de maig els resultats seran bastant variats? Bé, no sabem el que pot passar, perquè Tot sembla que hi ha 8 partits, 2 per aquí, 3 per allà... No ho sé, potser m'equivoco, però... Bé, jo crec que els malgratencs han pogut veure la manera de gestionar tant del govern socialista com del govern quadripartit. Està clar que ells, qualsevol que miri un ple, veu que els 4 partits van a la una i sempre van atacar el Partit Socialista. A través de les xarxes socials van sempre en la mateixa direcció. Per tant, si ja ho han fet una vegada, ho tornaran a fer una altra vegada i no només governaran per 2 anys, no? Llavors, jo crec que el que hem de fer és concentrar el vot amb el Partit Socialista perquè ells no puguin tornar a sumar. I clar que és possible. Si nosaltres hem tret 6 regidors, per què no podem augmentar de regidors i fer que no sumin ells 4? El veig molt optimista, Bé, el que anem és sobretot a guanyar i sobretot també que la gent participi en les eleccions, no? Les últimes eleccions em sembla que va participar un 59%, i en aquestes generals va arribar a un 76%, és a dir, hi ha un marge de participació molt important, no? I jo el que vull és que la gent recordi si aquell 1 de febrer del 2017 doncs, es va sentir impotent, si es va sentir enganyat, si es va sentir doncs, que en aquell moment doncs diu, què està passant aquí Malgrat, per què està passant això, si va sortir a manifestar-se, doncs la millor manera de reaccionar davant de tot això no és lamentant-nos ni queixar-nos. La millor manera doncs, de fer front en aquell dia que molts malgratencs i malgratenques es van sentir enganyats, no només el Partit Socialista, és dipositant el seu vot el 26 de maig pel Partit Socialista. Tot i això, tot i que augmenteu algun regidor o no, és pràcticament segur que haureu de necessitar un soci de govern, Joan. I som els que som 8, 4 són els que estan governant. No pactaríeu amb cap dels 4 partits que ara mateix està governant? Bé, la pregunta seria si ells pactarien amb el Partit Socialista, també. Però el Partit Socialista pactaria o no? Nosaltres, el que anirem ara... Clar, la pregunta seria, jo els hi puc preguntar als altres, però tu què hi dius, Joan? Nosaltres, te repeteixo, nosaltres anem el 26 de maig a treure el màxim de regidors possibles i la nostra prioritat és governar en solitari. És difícil? Sí. És impossible? No. Perquè creiem doncs, que la gent, a dia d'avui, ha pogut comparar com governen uns i com governen uns altres. Fins ara no hi havia aquesta comparació. Però no m'estàs responent. Bé, és que jo no penso... No vols respondre. No, és que jo no penso... No et diré amb qui pactaré o amb qui pactaria o amb qui no. No t'ho diré perquè la meva prioritat a dia d'avui és governar en solitari. I llavors, doncs, aquesta és la idea, que hi hagi la màxima participació perquè el govern socialista s'asseguri governar en solitari. Joan, el Partit dels Socialistes de Catalunya, què proposa de cara al proper mandat? Bé, nosaltres les propostes que hem agafat ho hem fet a través del porta a porta i d'enquestes, encara que hi hagi gent que no li agradi que fem el porta a porta. Ho dius per l'últim ple, no?
Clar, a mi em sembla surrealista, no?, de que diguin que el porta a porta o fer actes als bars sigui una forma obscura de fer política i participació, no? Potser el que era obscur era quan es va crear aquesta moció de censura en habitatges privats, no?, i d'esquenes al poble. Això potser sí que no és ni llums ni taquígrafs, ni participació, ni escoltar la gent, no? Fa 4 anys feies mítings en bars? Sí, portes a portes també. Nosaltres creiem que hi ha dues maneres de fer participació. Una, quedar-te en una carpa i esperar que la gent te vingui, o fer tallers i que et vinguin els 4 del teu partit, o anar a buscar la gent, perquè realment és a tu a qui t'interessa que la gent participi. I com decidiu el bar on aneu? Bé, ho fem de forma aleatòria Aleatòria? En diverses zones del municipi. Sí, i ho proposem al bar I el bar està encantat de la vida perquè tindrà... No? No, a veure, primer, el que fem és promoció d'artistes locals, el que fem és promoció del comerç local i el que fem és anar on es reuneix la gent. Llavors, a partir d'aquestes propostes, del porta a porta, de les enquestes, és el que fem per confeccionar el programa electoral. I d'aquí en surt... I d'aquí en surt doncs, aquestes propostes, com per exemple temes de justícia social, de serveis socials, de l'ampliació del servei d'atenció domiciliària, de la teleassistència, de la creació d'una subvenció de l'IBI per a persones amb escassa capacitat econòmica. Un tema en el que es queixa moltíssima gent des que hi ha aquest govern és el tema de la neteja i el manteniment. Sí? Això heu rebut moltes queixes? Sí, en qualsevol barri, igualment, a part de que la gent es queixi, tu vas a qualsevol barri i la veritat és que l'estat és bastant deficient. Llavors nosaltres creiem que s'ha d'invertir en un pla de xoc de neteja viària, d'eliminació de grafitis, d'eliminació d'excrements de gos i orins, i també creiem que a part d'això s'ha d'intentar fomentar el civisme i ho podem fer a través de la creació d'un equip d'agents cívics, que en el seu moment ja s'havia fet a partir de plans d'ocupació, quan vam governar nosaltres i anava molt bé, no? I també creiem que el que s'ha de fer és apostar per més seguretat. Més seguretat? Sí, més seguretat, i proposem dues coses. Una és la creació de la policia de barri o policia de proximitat, per tal que hi hagi més presència policial a diversos barris, i l'altra és tornar a dotar amb els recursos humans, logístics i econòmics a la policia local, perquè la policia local torni a ser referent a nivell de Catalunya. Però què és el que ha perdut la policia local? Bé, nosaltres creiem que han faltat una voluntat política, una aposta, per tal que la policia local torni a ser referent a nivell de Catalunya. Els resultats són bons, però creiem que a nivell polític no hi ha hagut una aposta clara i que hi ha moltes maneres de millorar la seguretat del municipi. Ciutadans pensa el mateix? Bé, Ciutadans jo crec que pensa diferent, no? No, diuen que també s'ha d'invertir recursos en la seguretat del municipi. Bueno, això sí que podem coincidir amb els recursos, però que no coincidim és que hi hagi una inseguretat, com diuen ells, no? Que ells posarien recursos perquè hi ha molta inseguretat. Això és fals. És a dir, malgrat hi ha seguretat, les dades són bones, però és cert que fan falta més recursos per millorar aquestes dades. Aquesta sí que és la diferència amb Ciutadans. Al programa del Partit dels Socialistes hi veurem algun projecte relacionat amb alguna infraestructura? Un gran projecte o no? Un projecte estrella? Bé, nosaltres creiem que el projecte estrella ha de ser on estem aquí, no? És a dir, encara que sigui d'un inversor privat, el que volem fer és fomentar, tal com vam fer en els anys que nosaltres vam estar al govern, que tiri endavant, impulsar la construcció d'habitatges protegits, que fan falta aquí Malgrat, perquè els joves puguin accedir per primera vegada a un habitatge, perquè persones que tinguin dificultats d'accedir a un habitatge també hi puguin accedir, per gent gran també, que tingui problemes d'accessibilitat en el seu habitatge, també hi puguin accedir. En aquest projecte també hi ha la creació de llocs de treball, que és una de les principals preocupacions, i també en aquest projecte hi ha la famosa rotonda, un nou accés aquí
entre Palomeres nord i sud, que hi ha un punt negre on hi ha molts accidents i també s'inclouen aquí, no? I un altre projecte que també dependria doncs, del sector privat, però que és en col·laboració amb l'Ajuntament, seria la segona fase de la zona industrial, animar doncs, a que noves indústries, de noves tecnologies o d'un altre ram, doncs, s'instal·lin en el municipi també per seguir creixent Malgrat i per seguir creant llocs de treball. Què ha passat amb la ciutat sanitària? Bé, nosaltres, jo abans de plegar de la moció de censura vaig presentar amb el propietari, diguem, de l'empresa doncs, el projecte de tanatori. El projecte estava fet, el projecte ha estat entrat a l'Ajuntament de Malgrat al febrer o març. Llavors, a l'actual govern se li hauria de preguntar què ha passat amb el tanatori que no ha tirat endavant. Tanatori el que no pot ser és que Pineda en tingui, Calella en tingui, Tordera en tingui i Malgrat no en tingui. Llavors, això també és una de les coses que s'hauria d'agafar un altre cop i tirar-ho endavant, perquè el projecte hi és i el que s'ha de fer és intentar-lo desencallar. Com és l'equip que t'acompanya, l'equip de persones que tens al teu costat? Sobretot són persones honestes, persones treballadores, persones lleials, persones que escolten el poble, persones professionals. I és el que diem, nosaltres, molts diuen, no?, quan presenten la llista, té el màster amb no sé què, té els estudis de no sé quant, té anys d'experiència tal. Val, això està molt bé, però si aquestes persones no estan, si aquestes persones no són bones persones, en el fons, està molt bé tenir tots aquests títols, però nosaltres, al Partit dels Socialistes, el que busquem, de que puguin tenir més o menys títols, la nostra prioritat és que siguin persones honestes i que tinguin doncs, esperit de servei públic i vocació. I és el que busquem nosaltres en el Partit Socialista i aquest requisit doncs, totes les persones que ens acompanyen doncs, el compleixen. Estàs dient que hi ha regidors que no són bones persones? No, el que estic dient és que en la llista socialista, en un equip socialista, el que busquem sobretot són persones honestes, que estimin el poble i que la vocació de servei doncs, sigui una de les coses doncs, que sigui la seva prioritat. I això és el que nosaltres ens fixem. Potser altres persones es fixen doncs, amb les professions o el que sigui. No? Per nosaltres això no és el més important. Per nosaltres és la part més humana. I tu, Joan, més que com ets, com has canviat des que vas començar a fer política? D'entrada ja no ets el nen alcalde. No, per edat ja no soc tant, no soc el més jove, ja tampoc, no? Per això ho dic, eh? Sí, però, bueno, vaig entrar, doncs, amb la Conxita de regidor d'Urbanisme, no? Allà vaig adquirir molta experiència de regidor, però és cert que no és el mateix regidor que alcalde, val? És a dir, alcalde és entendre una mica de totes les regidories, una visió més transversal, i el regidor, doncs, és sobretot la regidoria de les seves àrees, no? Llavors, com he canviat? Bé, jo crec que tinc més experiència, també veig com funciona més la política, però poc més. Per sort a mi la política no m'ha canviat, és a dir, ho diuen, no? A vegades que la política canvia les persones, però jo sóc dels que pensa que les persones hem de canviar a vegades aquesta mala política, no? Moltíssimes gràcies, Joan Mercader, alcaldable del Partit Socialista, per ser avui amb nosaltres sense censura. Gràcies, Joan. Molt bé, moltes gràcies i gràcies per acompanyar-me aquí entre herbes i rèptils. Gràcies, Joan, gràcies.